Sí. Hi havia una vegada un vaixell que anava passejant en el seu vaixell. I de sobte va aparèixer un cocodril! Que el cocodril es deia cocodril superfores. Llavors, l'avió va anar a rescatar-lo. Atenció, atenció! Allà baix hi ha un home en perill! I va portar el Son Goku i al costat d'un regal. I Son Goku va baixar. El gegant, que estava molt avergonyit, va notar que el Son Goku el tocava, es va alçar i va dir: Vols tornar a mi? I el Son Goku li va contestar: sí. I es van fer amics. I conte contat ja s'ha acabat. We have gone to the country in your old car. We have lost our way so many times.